benvingudes a Ambaixar la Serotonina. És un programa, un podcast on parlarem de salut mental i trastorns mentals. Jo em dic Ània, si us voleu presentar. Jo em dic Manju. Jo em dic Mar. Jo em dic Alba. Jo sóc la Laia. Jo em dic Adrià. Avui parlarem del TDAH, que és el trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat. Vosaltres sou les nostres psicòlogues d'avui i vosaltres sou les persones que teniu TDA o TDAH. Com ho vau descobrir que teníeu TDA o TDAH? Pues, la veritat és que jo no ho sabia del tot, ho intuïa una mica i vaig anar un cop a una entrevista d'un batxillerat i estava observant-ho tot perquè m'agrada observar les coses i el senyor que m'estava fent l'entrevista m'ha dit «Tens TDA?» que jo sàpiga no, saps? I al cap de 2 o 3 anys, a segon de batxillerat a finals, vaig passar una època molt malament i vaig decidir trucar a la meva doctora del CAP, li vaig dir necessito atenció psicològica, em van donar cita per després de 2 mesos, em van estar fent proves durant quasi mig any i al final em van dir, bueno, tens TDAH. Jo des de sempre he tingut la sensació com que era neurodivergent, però exactament no sabia què tenia i realment no m'havia afectat a nivell acadèmic en cap moment. Va ser a partir d'independitzar-me i de viure a compartir pis amb la meva parella, amb una altra parella a Barcelona, que durant el dia a dia notava com que se'm feia cada cop més difícil de portar, com que les coses quotidianes em feien sentir com que em quedava enrere, com insegura, com que no podia arribar al nivell de la resta i això em feia sentir supermalament, fins a tal punt que no em podia organitzar el dia a dia, me l'organitzava de manera superpoc realista i al final acabava els dies superfrustrada i això doncs, em generava molt malestar i al final tot va explotar en un moment molt difícil de la meva vida. Aleshores vaig decidir anar a psicòleg i tal i mentrestant doncs, anava mirant TikTok i a TikTok de cop em va sortir com molta gent que comentava això són coses que jo feia pensant que era part de la meva personalitat o que ho feia perquè era despistada però resulta que eren TDAH i era tot de símptomes que jo em vaig flipar perquè era com, ostres, però és que tot això em passa a mi, saps? Tot això és el que em fa com no poder arribar a les coses i sentir-me malament amb mi mateixa. I aleshores, per tal de sentir-me millor i de poder entendre'm millor i a partir d'aquí doncs, poder actuar, vaig decidir, doncs mira, faré les proves del TDAH a veure si aquesta és una de les raons i llavors a partir d'aquí actuar en conseqüència. Me les vaig fer i efectivament va sortir i a partir d'aquí doncs és un procés d'anar treballant. A mi realment m'ho va detectar el meu tutor de quart de primària. Va parlar amb els meus pares directament i els hi va comentar que pensava que podia tindre el trastorn de TDAH. I a través d'anar a psicòlegs i als metges, doncs em van diagnosticar. Em van fer proves i anava diàriament, però anava al mes X vegades al metge, em feien un seguiment, perquè també em vaig acabar medicant i tal, i bueno, això. Què és el TDAH? Quina seria la definició? Hi ha dos, no? Hi ha TDA i TDAH, que no és el mateix. Bé, sí, el diagnòstic com a tal seria TDAH. Vale. Nosaltres després podem especificar, no? Tindríem 3 grans símptomes o grups de símptomes que seria la inatenció, la hiperactivitat i la impulsivitat, que aquestes dues últimes estarien junts. Dins de la inatenció ens trobem símptomes com la típica persona que ha dit és que jo sempre he sigut molt despistada, sempre m'oblidava la jaqueta al col·le, la carpeta, l'agenda, tot i que m'apuntava, doncs sempre se m'oblidava moltes coses i dius és que la meva filla, o la mare, no? Que comenten, és que la meva filla és molt despistada. Clar, tu te pots descuidar un dia la jaqueta a casa o 2, però cada dia i en molts aspectes de la teva vida que et vagis descuidant i sent despistada, doncs ja entraria dins de la inatenció. Després la hiperactivitat, o per exemple, inatenció també, aquell nen que li estàs parlant i sembla que no t'està escoltant. En veritat no és que no t'estigui escoltant, o sigui, simplement és el TDAH. Després hiperactivitat. Aquest és el nen que de seguida es veu que té TDAH i de seguida li diguem, mira, aquest nen li està passant alguna cosa, o sigui, molesta a classe, parla molt, no pot estar quiet, aguantant, o sigui, activitats que tu esperaries que aquell nen hagi d'estar sentat,
Sí, el que no podem esperar avui en dia tampoc és que un nen aguanti una classe d'una hora. Això no és TDAH. Però si estem esperant que 5 minuts o 10 minuts aquest nen ha d'estar quiet per l'edat que té i hauria d'estar quiet i no està, doncs també seria un TDAH. O, per exemple, tu estàs fent hiperactivitat, o estàs fent una reunió amb el nen i tu has tret tot de la taula, no? I només tens un got, i el nen de cop comença conductes d'agafar el got, de fer soroll, i dius, vale, aquí passa alguna cosa, perquè realment no hi ha res que li estigui molestant. I impulsibilitat serien aquells nens que tu estàs parlant i no et deixen acabar, o quan tu estàs fent una pregunta ja estan contestant, o ja actuen i després pensen en les conseqüències. Clar, tindríem aquests 3 grans grups. I no sé si us heu fixat amb l'Alba abans, ella, doncs, hiperactivitat, no? Seria dins del grup, podríem especificar amb hiperactivitat, perquè tota la, es mou les mans, els peus, no pot estar quieta, mira... Però això de moure la cama li passa a molta gent, no? Per això no vol... No vol dir que tinguis TDAH. No, clar, això també és que... Clar, avui en dia tothom té TDAH, tots els nens. No. O sigui, tots aquests grans símptomes, els 3 grans grups que us he dit, per exemple, del primer ja hauries de tenir com 5, del 2, no me'n recordo, ara, o 3 o 4, o sigui, has de tenir molts símptomes, perquè un dia t'ha deixat la jaqueta o només perquè sempre t'ha deixat l'agenda, no, o sigui, han d'haver-hi diversos aspectes de la teva vida que et passi i que et sigui superior a tu. O sigui, per diferenciar com d'un comportament que li pot passar a tothom, o TDAH, hi ha d'haver un mínim de coses... Mínim de símptomes, exacte. I exacte. t'ha d'afectar a la teva vida, o sigui, t'ha de condicionar una mica la vida perquè es consideri TDAH. Sí, si a tu no et crea malestar, per exemple, que te deixis l'agenda... Un dia, perquè un dia és un dia. Clar, no passa res. O sigui, o, per exemple, no? Un nen que molesta a classe. Realment és TDAH o realment a casa seu està passant alguna cosa, no li estan fent cas. Hem d'explorar el seu context. Com us afecta a vosaltres el dia a dia tenir TDAH? És que de maneres diferents, vull dir, a mi en el meu cas és més aviat en el dia a dia a l'hora de planificar-me les coses. Per exemple, jo tinc al cap 1000 coses a fer, sempre, però o sigui, 1000 coses pendents que no acaben mai, i és el fet de posar-te a fer una cosa i no la pots acabar perquè ja immediatament et poses a fer una altra i després aquesta segona cosa no la pots acabar perquè et poses a fer una altra. Llavors acabes el dia que potser t'havies ficat 10 objectius i només 2 els has complert del tot, o potser no has acabat cap i els deixes pel dia següent, perquè això és una altra cosa també, el tema de procrastinar, pel fet de no fer les activitats que més esforç mental costen, això és una altra cosa. Vull dir que és a l'hora més aviat d'això, d'organitzar-te el dia a dia, el tema plànings, arribar tard, jo abans arribava tard sempre, perquè no m'organitzava bé el tema dels temps, sobretot també, que no tens la percepció del temps, bueno, la tens però alterada, és com que penses, vale, tinc una hora, en aquesta hora, si m'organitzés com una persona normal, podria arribar i fins i tot em sobraria temps, però com no sóc una persona normal en aquest sentit, doncs em confio, tal, llavors arriba els últims 10 minuts i és com, ai, que al final no m'ha donat temps de fer tot això, tal, i vas com sempre de pressa i corrents, aleshores has de ser conscient d'això i mirar de generar com estratègies per poder-t'ho combinar bé i per poder-t'ho gestionar bé, i que no suposi això, un bloqueig emocional o sentir-te malament o culpable amb tu mateixa i tot això. Sí, afecta moltíssimes coses, però aquesta és com la que a mi més m'afecta personalment. A mi el del temps, a vegades sí que em passa això, però la gran majoria de vegades és al revés. Com que arribo massa d'hora als llocs, o com, buah, i sé, si hasta les 4, a mi hasta les 4 i mitja allà, o coses així, és com... Vale, tinc tot això a fer, és que és literalment, tinc tot això a fer, faig això, però quan estàs fent una cosa dius, ai, els plats, estàs fent els plats, ai, la rentadora, estàs fent, ai, que m'he deixat... Sí, i deixes coses pel mig també. I no acabes ni una. A mi em passava que genera tot això. Exacte. A mi em passava al pis que començava una cosa i llavors em posava una altra i llavors deixava coses pel mig. Llavors de vegades em cridava l'atenció i em deien, Laia, que t'has deixat això, o sigui, això porta 2 dies sense recollir. I jo com, o sigui, no era perquè ho hagués deixat allà a propòsit, era perquè, ostres, és veritat, o sigui, se m'havia oblidat completament. És com que deixes coses a la teva ment a part i et centres en una altra cosa també. És que són moltes coses, però hiperfoco, per exemple, el tema de... Quan no t'interessa una cosa és com que et costa moltíssim concentrar-te, però quan t'interessa de debò és que et pots oblidar perfectament de dormir o de menjar o de tal, que fins que no l'acabis és que no t'hi pots ficar.
I després el tema de parlar molt, d'interrompre. Jo, per exemple, el tema d'hiperactivitat en si no el tinc tant, és més l'atenció i la impulsivitat. És això de parlar moltíssim, de no deixar a la gent acabar les frases, les preguntes i tot això. Necessito el que està dient el meu cap ja dir-ho, perquè és que si no se m'oblida, saps? Exacte. Que genera com aquesta ansietat d'haver de dir les coses o haver de fer-les, perquè si no veus que no te'n recordaràs. I haver de fer el que estàs pensant ara i tens 1000 coses al cap, tota l'estona amb estímuls, i és això, no, el que ha dit, de potser vas a per un got a la cuina i acabes posant la rentadora perquè has vist que estava a mig posar i de camí veus que algú està mal posat i ho arregles i dius, hòstia, haig d'arreglar això, ho haig d'ordenar. Comences a ordenar i al final no s'acaben ninguna. Exacte. I l'ansietat que et genera tot això, no, l'estrès... Sobretot a nivell de càrrega mental, perquè és que és això, anar acumulant pensaments, llavors arriba al final del dia i és com, ostres, però és que jo realment m'havia aixecat amb la intenció de fer això i en veritat no ho he fet perquè he fet 1000 altres coses. No sé si us passa que també el fet de ja haver-te de posar a fer coses, sabràs que tindràs aquesta càrrega que tu dius, no, que et genera com molt d'esforç, i ja vas cansat, és com que ja comences, abans de començar la tasca... O et costa ficar-te a fer-ho i procrastines amb el mòbil o estirada i tal. Com, bueno, quan passin 10 minuts, començo, passen 10 minuts, ai, han passat 11, bueno, ja m'agradaria que passin 10 minuts més. Sí, o com, bueno, no sé si us passa a vosaltres, però a mi em passa exactament això que dius, però amb les hores puntuals. Sí. Han de ser o hores acabades en 1 o en 15. I és com, bueno, són i 2, a i quart m'hi fico, i a i quart. No passa res si m'hi fico a i mitja. Llavors arriba a i mitja i això, i al final ho acabes procrastinant, és això exactament, perquè suposarà un gran esforç i al final acaba sense fer-se. I això que tu has dit, Laia, que t'anaven dient, i t'has deixat això o tal, us ha generat conflictes amb persones, algun comportament, alguna cosa que heu tingut pel fet de tenir TDAH? A mi sí, sobretot amb els meus pares, perquè sempre és com... He de fer els plats, per exemple, és que m'ha passat avui, he de fer els plats, ¿vale? Jo me'n recordo, m'ho repeteixen 50.000 vegades, bueno, no me'n recordo, me'n vaig de casa, m'envien un missatge en plan, oi, has de fer els plats, torno, em poso a fer els plats, però me'n recordo que he de fer no sé què, i és com, hòstia, no estàs fent res, és que ets una vaga, és que estàs tot el dia mirant el mòbil, és que estàs fent... És en plan, no és que sigui una vaga, és que tampoc físicament, hi ha molts cops que físicament no pots sortir del llit a fer les coses, perquè és el que ha explicat ella, saps? Hi ha molts cops que em desperto i és com, hòstia, és que he de fer tantes coses que no vull, no puc. A nivell d'energia us anava afectant. Sí, perquè almenys crec que el tema de TDAH influeix molt la motivació per les coses. O sigui, si una cosa no et motiva o et genera això com incomoditat i tal, és com que costa molt més ficar-se a fer-ho perquè vols evitar aquest moment o aquesta sobrecàrrega mental que anticipes. Ja. I després a l'extrem total, que és l'hiperfoco d'algú que t'agrada molt, dona igual que estiguis 4 hores, que no mengis, que no beguis aigua, tu estàs focalitzat en alguna cosa i com saps que ara estàs focalitzat i és una que t'agrada, com saps que potser et pots despistar i en aquell moment estàs hiperfoco, doncs et concentres en fer-ho i aprofites el temps. A mi em passa molt. Exacte, i que no és només amb un tema, que pot ser, que és que moltes vegades tens hiperfoco amb un tema, però i estàs obsessionada i aleshores ve un altre tema completament diferent i és com que ja aquell tema passa a un segon o a un desè pla i ja et centres en el nou tema i això vull dir que són interessos que van canviant al llarg del temps i quan crees hiperfoco és això, com que només pots centrar-te en aquesta cosa, no pots alternar, diguem. O inclús gustos que van alternant superràpid. Per exemple, jo patino i he fet monopatí, he fet skate, he provat de tot perquè és com que al final et genera un hiperfoc alguna cosa, però a les 2 setmanes potser ja canvies a una altra, perquè no et genera la motivació suficient, no? I vas a una altra i així, vas alternant. A mi em va passar l'altre dia amb el tema de la impulsivitat, que venia, no sé, de fer una tasca fora de casa i estàvem arribant a casa i de cop em va venir com molt d'antojo de menjar una magdalena amb aquestes xips de xocolata. Pensava, és que ho necessito fer. Aleshores va ser arribar a casa, immediatament vaig baixar, que ja jo normalment quan arribo a casa és com, vale, ja estàs a casa, ja et quedes allà i tal, i no, com, és que
l'havia de comprar sí o sí. Llavors vaig agafar-la, vaig comprar-la, vaig arribar a casa, vaig menjar i després ja vaig dir ai, ara ja no em ve... És com que ja te la menys i és com, vale, ja està. I vaig comprar-ne com més per si em venia de gust per altres dies i és com, és que va ser un impuls del moment i ja està. Sí, quan t'agrada molt un menjar que l'estàs menjant com cada dia i arriba un dia i dius ja no m'agrada. no, ja no vull mesos allà. I després i 50.000 jo que sé, cacaolats i sí. Ja no vull més, saps? I jo sí que he sentit algun cop que alguna persona que conec amb TDAH m'ha dit que a nivell econòmic, o sigui, potser té un hobby, s'obsessiona, es compra 1000 coses, es gasta la pasta i al cap d'un mes és com ja no vull pintar, ara no sé què, i tota aquesta pasta, i tu tens com un armari ple de coses i què faig amb això? Us ha passat? Sí, i tant. Molt. Amb el tema que t'he comentat de que patino, és que tinc monopatí, tinc diferents tipus de monopatí, tinc diferents tipus de patins, el més raro possible, no? Perquè és això, em vaig avorrint i tinc, sort que em vaig haver de comprar el típic llit canapé, crec que es diu, que s'obre, perquè a mi això és que... Era un almacén, sí. Clar, que arriba un moment que tens tot allà, no? Sí. Exacte. I és com, buah, no vull tirar això perquè potser en el futur, potser d'aquí 3 mesos em torna a interessar, saps? I no. Jo recordo que de petita em va venir una obsessió molt heavy pels minerals i vaig fer a la meva mare comprar un llibre d'aquests, la Bíblia de los minerales, i explicava totes les propietats dels minerals. Vaig fer la col·lecció aquesta de oro, €1. Pues aquesta, la típica col·lecció aquesta, doncs tota la tinc completa, o gairebé tota. Després, al cap d'un temps, era com, ai, m'encanta la flauta, o sigui, el so de la flauta. I vaig comprar-li a la meva mare una flauta d'aquestes de fusta per estar tocant durant 2 setmanes i 2 setmanes ja m'he cansat, i ja està, i no s'ha tornat a tocar aquella flauta. O sigui, coses d'aquestes que et vas adonant. I bueno, quan ets adulta, com que els diners depenen de tu, doncs ja potser tu penses més, però de petita potser era com, ai, vull això. Digues. No dic que tot i així, i ser adult que els diners depenguin de tu, a vegades peco de la impulsivitat i potser al cap inclús de minuts penso, hòstia, és que si sé que ho acabaré sense utilitzar i es quedarà allà. Sí. Però ja ho has fet. Ja ho he fet. El Shane ha fet molt de mal. Sí. I vosaltres expliqueu a la gent quan coneixeu algú que teniu TDAH o us fa com cosa explicar-ho? Jo ho explico, en plan, d'una potser no, però sempre... No, em dic Alba habla de TDAH. No, però jo què sé, estem parlant i jo què sé, em diu, buah, pues a mi em passa això, no sé què, jo tinc TDAH, molt bé, vale. I aleshores comencem a parlar, tal, a vegades sí que és com, el TDAH és que estàs tot el rato com supernerviosa, no sé què, i estàs a classe no et concentres, no sé quantos, és... Bueno, per una part, però per una altra part no és així, saps? I és com, també com parlar amb la gent, perquè molta gent no sap el que realment és i que són moltes coses diferents, saps? I que és això, que cada persona viu d'una forma diferent, és com, mira, a mi em passa això, però sí que hi ha persones que li passen allò altre. Clar, per exemple, ells han anat dient símptomes molt diferents i jo com a persona, una persona normal, bueno, jo com a persona em puc identificar amb moltes coses que ells han dit. Aquí hem de vigilar, no perquè ens identifiquem amb 1, 2 o 3 o 4 vol dir que ja tenim TDAH, perquè clar, hi haurà moltes persones que han fet la col·lecció de mineral, que jo l'he fet també, o hi ha persones que tenen molts hobbies i es van canviant, però això no vol dir que tinguin TDAH, sinó ha d'haver-hi un conjunt de símptomes, com hem dit abans, ha de crear un gran malestar al teu dia a dia i que el teu dia a dia normal, que una rutina normal com despertar-te i vestir-te et molesti. Per exemple, portar el xaixer al revés amb l'etiqueta fora perquè no t'has adonat, perquè això li pot passar a tothom un dia, però que a tu te passi cada dia, a més, doncs que parlis molt, a més, que et deixis els plats sempre bruts, a més, i la impulsivitat de comprar. Clar, han d'haver-hi com molts símptomes, que no perquè us sentiu ara identificats amb 2 o 3 vol dir que tinguem TDAH. Sí, és que jo crec que ha passat molt que ara amb TikTok molta gent comparteix la seva experiència, llavors és com, em passa, saps? Per llavors hi ha molta gent que s'autodiagnostica i molta gent potser té raó perquè acaben anant a un psicòleg i li diu sí, és veritat, però potser no, saps? Què li diríeu a aquesta gent que se sent identificada però no acaba de tenir clar? Jo diria que parlessin amb un professional i expliquessin el que li passa i si és TDAH li diagnosticaran i si no, doncs no. L'autodiagnòstic
No. No. Moltes vegades amb el TDAH hi ha o sobrediagnòstic o infradiagnòstic, que hi ha estudis de que segons en quins barris de Barcelona hi ha doncs, una classe amb 50 nens amb TDAH i una altra classe amb un, que això també, ja vist així ja és impossible. O sigui, almenys a mi l'estudi que m'ensenyaven van dir era perquè els barris amb menys recursos hi havia menys diagnòstic perquè es mirava menys, i que els barris amb més Clar, es perquè hi mirava ha menys més. diners per destinar, llavors al final no... És el que em dèiem a l'altre capítol, que quants menys recursos, menys temps pots dedicar a cada pacient, no? Ho acabes de dir perfecte. Seguint això del sobrediagnòstic, que moltes vegades hem comentat que és com que no es deixa els nens ser nens. És a dir, hi ha èpoques de la vida que tots els nens podrien complir símptomes de TDAH. I és així, però perquè són nens, els nens corren, els nens es mouen i perquè són nens. Tenen molta energia al final, no? També, com a pares, nosaltres hauríem de tenir paciència i deixar aquests nens que siguin nens. I també, si veiem un nen o els nens en si que s'estan portant malament en una classe d'una hora o 2 hores, és que no és que tingui TDAH, és que realment ni els adults avui en dia aguantem 2 hores de classe. Jo tinc un molt bon profe meu que sempre ens diu a vegades no és que hi hagi nens dolents, sinó que hi ha adults que no sabem escoltar. Exacte. I a vegades també és així. I com a psicòlogues, com es tracta un TDAH a teràpia? Depèn. Depèn, clar, depèn del cas, no? Sí, depèn tot. Per exemple, si és un nen, tractem molt amb els pares. Fem molta psicoeducació, els expliquem molt com funcionen les conductes, els donem molts recursos i realment amb el nen fem poca cosa. Si és un adolescent ja directament, doncs treballem amb l'adolescent i si és un adult també. És guai perquè tenim els 3 casos aquí, no? Sí. De nen, adolescent i adult. Jo puc explicar una experiència, que és que jo anava al neuròleg, que és qui em feia el seguiment i em anava veient i em anava diagnosticant, em anava dient, vale, ara pren-te tant, ara si he vist que, no sé, que no em costa tant concentrar-me, no? Però a mi mai se m'havia explicat què era realment el TDAH, com a nen. I és trist, però jo porto 13 anys diagnosticats i realment fins no fa uns mesos, gràcies a una amiga que creu que té TDAH, per al TikTok, el que hem comentat abans, no? Perquè es sent molt representada i identificada per diferents símptomes, per molts d'ells. M'enviava TikToks del TDAH i fins a aquell moment no vaig saber que no era vago, que no era despistat, que simplement tenia TDAH. Perquè inclús anant al neuròleg, anant a psicòlegs, mai se m'havia explicat a mi de primera mà. Això no ho hauríem de fer, o sigui, tot i que tu treballes amb els pares, perquè hi ha la part de psicoeducació i de conducta, també estàs treballant amb el nen i si té 5 anys, doncs en paraules de nens de 5 anys, tu li intentes explicar què és el TDAH, què és el que li està passant, fins al nivell que ell pugui entendre com pot gestionar aquesta situació, el que hem dit abans del TEA de les emocions, que ell pugui entendre la seva situació, les eines. O sigui, li hauríem d'explicar al nen què és el que li està passant. També he trobat que fa 13 anys potser no estava tan investigat, hi havia com més el... No, si no té TDAH, simplement és despistat, no? Sí. Perquè potser no havia tanta investigació. Això no existeix. Exacte. Això s'ho inventen. O ha estat la Tenim típica. uns casos molt extrems com per arribar a tenir TDAH. Exacte, exacte. I és això, fins no fa molt, és que no vaig dir, hòstia, és que no sóc vago, simplement tinc TDAH i em vaig sentir com... Ara tot encaixa, saps? Molt alliberat. No? Sí, exacte. Super. Que quan et donen els resultats és com... Sí. Uau, té sentit ja tot, Sí, no? Clar, sí. S'obre la llum. Clar. Si li haguéssiu d'explicar el TDAH o el TDAH a algú que no ho ha tingut mai, algú que no ho entén, com ho resumiríeu, rotllo, en 2 frases? Potser seria, resumir-ho en 2 frases, potser seria caure amb els tòpics, no, de despistat, no ho sé, pot ser. Totalment. No ho sabria fer jo, realment. Perquè és el que diu la Laia, no? Engloba tantes coses que... Jo vaig veure una imatge, no sé si era TikTok, Instagram, que era un iceberg que es veia a la punta i sortia hiperactivitat i ser despistat. I a sota sortien moltes altres conductes que t'afecten al dia a dia, com el fet de les tasques, que et costa gestionar-les, gestions emocionals, que costa molt més
de fer aquesta gestió, a part de moltes coses més. Sí. A veure, jo ho diria com que és un trastorn en el qual a la persona li costa més concentrar-se en tasques del seu dia a dia per el fet de tenir hiperactivitat física o mental, per la falta d'atenció, per això que has dit, la impulsivitat, o sigui, atenció, hiperactivitat, impulsivitat, però que a part pot englobar com més aspectes d'això i que la diferència entre una persona despistada i amb el trastorn és que et dificulta el dia a dia, o sigui, és com que tots aquests símptomes s'ajunten i es repeteixen constantment i llavors et dificulten el dia a dia, cosa que una persona sense aquest trastorn doncs no li passa. Jo això, sí, més o menys el que han dit, li queria citar una mica amb els tòpics de bueno, quan estàs molt nerviós, no sé què, però no només és això. No només és estar tot el dia a classe despistat, sinó potser estàs despistat però perquè estàs pensant en una altra cosa, o estàs pensant en la classe de després, o fora de classe, saps? Quan estàs, no és que siguis un vago, és que físicament no pots sortir del llit a fer coses, saps? I sobretot són coses que et surten inconscientment, o sigui que no pots controlar, no és això que potser tu expliques, no, és que jo em costa concentrar-me a classe perquè estic pendent de 5 estímuls diferents i et diuen, doncs concentra't només en un, és com, o sigui, si per mi fos ho faria, saps? Però és que no és tan fàcil, és com que la teva ment se'n va a pensar diferents coses, està pendent d'això, ara d'allò altre, o sigui, si fos tan fàcil, ningú tindria TDAH o ningú tindria cap dels trastorns. Algo que podria definir bastant és no som vagos, simplement el nostre cap funciona diferent. Ni pitjor ni millor, funciona diferent. I realment el món està pensat per gent neurotípica, no sé si està ben dit, Sí. I clar, nosaltres si ja realment l'educació està molt enfocada a un tipus d'intel·ligència més memorística i tal, doncs ja si ets neurotípic és que t'ho complica molt, no? L'exemple d'educació, i això abarca-ho inclús a la feina, a tot. Funciona el nostre cap diferent, simplement. I vosaltres us heu pres medicació mai pel TDA? Pel TDA, tu, Adrià, has dit que sí. Jo sí. M'he pres Mediquinet i Concerta, que jo recordi. No me'n recordo ara exactament si era 600 mil·ligrams o la dosi no la... O sigui, quan ho vas prendre, això? M'ho van diagnosticar quan tenia 10 anys i crec que a l'any següent ja estava prenent medicació o aquell mateix any. A les dues a la vegada o vas fer com No, primer clar, el que he explicat abans, no? Et fan com el seguiment del neuròleg i depèn de com vagis, et va fent proves i depèn de com vagis millorant o com vegi ell, et puja la dosis o si veu que tens uns altres símptomes o doncs et canvia la medicació, perquè crec que cada medicació està més enfocada a un tipus de símptomes o... I tu què vas notar quan te la prenies? Vas notar algun canvi dins el teu cap? Fa bastant que no me la prenc. Que fa potser, no sé, 8 anys o potser no tant, 6 anys que no me la prenc. Sí, la vas necessitar més aviat al principi. Sí, de petit. Bueno, i perquè jo no era conscient realment del que em prenia. A mi el neuròleg i els meus pares em deien t'has de prendre això, perquè tens TDA. Jo tampoc sabia realment... Però ens explicaven exactament què és el que passava. Jo sabia que era despistat, era conscient, molts cops m'afectava dir, hòstia, per què soc tan despistat, per què soc un vago, no? Perquè al final et fan creure una mica això. Però no notava, no sé si notava, jo crec que sí, que a l'aula, quan realment estava medicat, notava tensió i potser el dia que no me'n recordava, jo o el meu pare o la meva mare de dir-me t'has de prendre la pastilla. Recordo que potser sí que aquell dia notava que estava com més dispers. Jo no me l'he pres encara perquè és que porto molt poc de diagnòstic, o sigui, porto un mes i mig només sabent-ho. Aleshores estic una mica en període de prova, com qui diu, perquè ja un cop em van donar resultats em van oferir, que ara mateix hi ha dues maneres de procedir, una és amb medicació i l'altra és com intentant generar estratègies a través de teràpia i tal, que era exactament el que estava fent en aquell moment, només que com encara no sabia exactament els resultats, no estava tan enfocada en això, però ja a la meva psicòloga ja li havia comentat que estava en procés de saber els resultats i tal, perquè ho sospitava. I llavors jo li vaig dir, mira, de moment prefereixo la segona opció, de moment prefereixo veure si a teràpia surten com això, eines, estratègies i tal,
que de moment sembla que sí, però si al final no fos suficient, doncs al final sí que optaria per la medicació, perquè crec que cap de les dues és excloent una de l'altra, o sigui que poden conviure bé. Jo no em medico, a mi em van dir que... Bueno, em van preguntar si em volia medicar. Jo al principi com que sí que volia, però vaig dir, necessito com pensar-ho. Aleshores vaig començar a parlar amb amigues meves que també tenen TDAH i així, hi ha que sí que es mediquen i hi ha que no, com també una mica els símptomes que ja tenien de medicar-se i no medicar-se, també parlant una mica com amb els meus pares i amb gent que m'envoltava i al final vaig decidir que no em volia medicar i això vaig anar, anava a la psicòloga del CAP i li vaig dir, al final no em vull medicar i bàsicament em va dir, si no et vols medicar, el teu trastorn no és tan important, te'n pots anar, ja no cal que tornis, fes 2 hores de mindfulness al dia. I jo, vale, gràcies senyora. És superdifícil fer 2 hores Perquè de tu vas anar mindfulness. per la pública. Sí, jo vaig anar per la pública perquè no tinc recursos econòmics per poder-me pagar un psicòleg cada setmana ni cada mes i aleshores jo en aquell moment no podia més, necessitava atenció psicològica d'on fos i això, o fer-me fora de la consulta, sí, fes les proves a la sala d'espera, o sí, fes això, no sé, i era com, vale. Ja. És fort que si no et vols medicar no es consideri que és... Clar. I pràcticament és impossible que facis 2 hores de mindfulness. Sí, és que... Exacte. Per això ningú... És que jo, si amb 15 minuts ja no podria... I més si tens TDAH. No, i a més tornem a això que comentàvem abans d'una tasca, com que saps que et suposarà molt de temps, esforç, tal, és com, ja la faré després i al final acaba sense fer, doncs en aquest cas passaria el mateix. I us passa que, per exemple, si heu d'estudiar i us costa molt estudiar, heu posat de posar altres estímuls, per exemple, música, altres sorolls, anar a la bíblia, les persones que heu dit que teniu inatenció, doncs buscar com molt estímuls cap a fora i començar a estudiar. Això us pot ajudar. A mi em passa amb la música. Exacte. Jo des de 5è de primària vaig començar a ficar-me en música per fer qualsevol cosa, els deures, estudiar, anava a classes de pintura extraescolars i també li vaig demanar al professor a veure si em podia ficar música i ell sí, encantat. I sí, i també rutines i tot, per exemple, ficar una espelma com per il·luminar o que hagi de ser amb un cafè al costat perquè així noto com que em concentro millor, aquestes coses. Sí, perquè la hipòtesi del TDAH abans s'entenia que era que havia massa dopamina, sobreestimulació al cervell, però en veritat el que s'ha vist ara és que no està inhibit. Per tant, les persones que estan diagnosticades de TDAH busquen molts estímuls cap a fora. Per tant, tu no pots estar atenta a una tasca, a l'estar tan inhibit necessites més estímuls. Per tant, estaràs fixant i buscant tot el rato altres estímuls. Per això us he comentat que si heu de fer una tasca només, doncs busqueu altres estímuls que us ajudi a fer la tasca, però que no us enfoqueu cap a una altra, que no us enfoqui cap a fer una altra tasca. Per això ho he preguntat. Sí. Curiosament, ara que expliques això, té a veure, vull explicar una anècdota que va passar justament fent les proves, que em van fer, a part de la prova típica d'explicar una mica i tal, i que et fan test, em van fer un electroencefalograma. I una de les proves, amb els cables connectats i tot, era d'estar atenta a un exercici visual i a un altre auditiu. El visual era que et ficaven en una pantalla d'ordinador 2 imatges, que era un cavall i una bicicleta, i s'anaven alternant. I aleshores, quan apareixia la bicicleta, li havia de donar a l'espai del teclat. I jo em vaig sentir com que m'havia concentrat més en aquesta tasca perquè només hi havia aquell estímul i era com, m'he de concentrar en això i tal, però interiorment em va resultar més avorrida perquè havia d'estar només centrada en això i a la meitat era com, quin rotllo, vull que s'acabi ja, però estava com més això i llavors amb l'auditiva era escoltar 2 sons, un que era més agut i l'altre més greu i amb l'agut havia de fer el mateix, donar-li a la tecla aquesta, a l'espai. I amb això em va passar que, com la doctora va marxar com un parell de cops i vaig quedar sola a la sala, clar, jo tenia els cables connectats i estaven connectats a la típica pantalla on surten com les línies aquestes que et van controlant com l'activitat cerebral. I llavors era com, estic sola, vaig a fer com experiments. I era com, si faig així, com actua la línia, saps? I si no estava sense fer res, la línia es quedava com quieta. Si feia així, es movia. I era com, tot això mentre sonaven els d'això.
I vaig fallar com un parell de cops i pensava, ai, aquesta l'he fet pitjor perquè com m'he desconcentrat més. I en els resultats va sortir que havia sigut al revés, que l'auditiva m'havia desconcentrat un 10% i a la visual un 15%, quan el normal és un 5% cap avall. I llavors li vaig preguntar a la psicòloga en plan, però com és això? Com és que jo, que m'havia sentit més concentrada amb la visual, m'ha sortit pitjor que amb l'auditiva, que em vaig desconcentrar més, suposadament. I m'explica que era precisament per això, perquè el meu cervell es concentrava més en l'activitat, si estava motivat, si estava entretingut, amb altres estímuls, que no pas només amb un sol, que llavors el cervell com que s'avorreix més fàcilment. I em va resultar supercuriós. I alguna cosa que vulgueu, amb què vulgueu que la gent es quedi del que hem parlat avui? Alguna cosa que us agradaria que qui ens escolti i qui ens vegi recordés? Jo personalment, per la meva experiència, que s'informi bé de què és el TDA, dir-li que no és un vago, dir-li que no és una persona que està sempre distreta i, bueno, simplement això, no? Que té TDA, té aquesta condició, no? Té aquest trastorn que té aquestes condicions i és aprendre a gestionar-les i viure, però que no per ser neurodivergent ets vago ni totes aquestes etiquetes que a vegades se'ns posen erròniament. Si vius amb una persona amb TDAH o amb TDA, si convius amb aquella persona, intenta entendre-la. Perquè hi ha molts cops com que tu et sents malament per tenir aquest trastorn, saps? És com, hòstia, em sento malament per ser així i no només has de fer un esforç tu, sinó les persones del teu voltant també t'han de com abraçar i abraçar el teu trastorn. I perdona, una última cosa que no Sí, se m'oblidi. Que abans se m'ha oblidat de dir-ho, quan estava parlant, que anava al neuròleg, que... S'ha oblidat. Què és l'últim que has dit? A veure si me'n recordo. De que la Que et gent sentis t'entengui del arropat, teu entorn, que t'abracin, sentis t'abracin. abraçat per la gent del teu voltant. Que la gent entengui que... Hòstia, volia dir alguna cosa, no me'n recordo. Passa res. El TDA. És un bon exemple en directe. I jo diria doncs, una barreja dels dos, no? Que si ets una persona que ha escoltat aquest podcast i no et sents identificat amb això, però tens algú al voltant que pensis que actua de la manera que hem dit nosaltres, doncs que això, que intentis com comprendre-la o li preguntis, que vulguis saber com ho viu, que no la jutgis de primeres amb el que deies tu, ets despistat, o esforça't més en no fer això, com si depengués de nosaltres, saps? I si ets una persona que ha escoltat aquest podcast i t'has sentit molt reflexat o molt identificat amb això, que realment no t'autodiagnostiquis i de totes les maneres possibles, si entra dins el teu barem, doncs que intentis fer-te les proves i com sortir de dubtes, perquè realment pots entendre't molt bé tu mateixa, pots sentir-te menys culpable i a part pots aprendre a gestionar coses que no sabies fer per tu mateixa. Llavors que és com important anar a professionals i no quedar-t'ho per dins perquè no serveix de res. I perdó, per últim, dir als pares i als adults del món, sisplau, que si tenen un fill o tenen un infant o monitors o el que sigui, amb un nen que té TDAH, que no l'apartin, que no el vegin com el rarito, que l'intentin entendre i que li expliquin les coses diferents i que l'intentin com acompanyar en el procés i que no sigui com el que molesta tot el rato, perquè això et desmotiva més, saps? Et desmotiva molt més. Sí. Jo volia recalcar la importància del recolzament social, sigui en el TDAH que sigui en qualsevol altre trastorn. Però clar, ho has explicat ja molt bé tu, llavors. No, però està bé que com a psicòloga Sí. ho verifiquis, saps? Sí, jo també crec que ja ho he dit, però també les eines, no? Si aquell nen té TDAH, doncs com a adults i com a monitors o professors pensar, vale, sabem que té TDAH, doncs de quina forma nosaltres podem actuar perquè li vagi millor, no? Per exemple, l'examen. Si hi ha per davant i per darrere i sabem que té TDAH, anar ja a dir, mira, escolta, que tens la part de davant i també tens la part de darrere. Recorda de contestar totes les preguntes. O senta't davant i cada vegada que el veiem despistat o està atent moltes coses, doncs dir, doncs mira, que ara farem mates, o sigui, cridar una mica, alçar la veu, anar canviant, abans d'apartar-lo, doncs integrar dins del grup i donar-li moltes eines per portar el seu dia a dia, perquè tinguis
TDAH no vol dir que no arribis a cap lloc, no vol dir que no acabis cap tasca, si tens les teves eines, les eines que a tu et vagi bé, és que te pots en sortir superbé. I una cosa que se m'ha oblidat comentar és que si potser algú s'hi sent reflectit amb tot això que hem dit, però tot i així pensa, és que potser no és el que em passa a mi perquè jo, per exemple, no tinc hiperactivitat o no, a mi el que em passa no és la falta d'atenció i llavors segurament no tingui TDAH. Doncs diria que no es deixin guiar per això només, perquè jo, per exemple, no se m'havia acudit en primer lloc tenir TDAH perquè jo el tema de la hiperactivitat física no m'ha passat mai. Jo el que tinc és hiperactivitat mental, més que res, o el tema de la impulsivitat i això, llavors que tampoc hi ha un tipus només de TDAH, sinó que n'hi ha com diversos tipus i a cadascú li afecta de manera diferent. I a l'última pregunta, si teniu alguna cançó que ens recomanaríeu, que us agradi, la que sigui. Una cançó. Sí. A mi la meva cançó preferida és Alma Dinamita de Woz, un rapero. És molt just. No ho sé. Mira, jo avui estic en mood de Adventure of a Lifetime de Coldplay. Oh, és que és molt És que aquell disc és Oh, és brutal. Sí. Mira, per seguir pel Coldplay, Fix You. Doncs res, moltíssimes gràcies per venir i espero que això ajudi a algú, no? Que alguna persona es pugui sentir identificada i res, moltíssimes gràcies per venir. A tu.